Aquest llibre és la Mariona en essència pura. Realment ens ha fet un regal a tots, s'ha buidat, s'ha explicat com és ella i a través d'aquest llibre podem conèixer com s'ha convertit en una de les millors futbolistes del món, com ha arribat al cim de l'èxit esportiu, però també en quant a reconeixement social. La Mariona en aquest llibre realment ens ha explicat tot lo bo i tot lo dolent, que moltes vegades se'ns oblida i no coneixem de les esportistes, i realment llegir-lo val molt la pena perquè coneixereu que, malgrat tot el que ha guanyat, continua sent una persona que toca de peus a terra i amb uns valors i amb unes idees molt clares. Però jo crec que al final hem viscut moltes coses, bones i dolentes, però el que jo explico és la meva opinió, és com jo ho he sentit, ni està bé ni malament, simplement és la visió de la Mariona. Llavors ha estat fàcil perquè és simplement el que sento i el que penso. Jo crec que les meves parts preferides són més la part dels inicis, de quan era més petita, perquè igual és el que em costava més recordar i tenia menys fresc, i parlar amb gent dels meus inicis o recordar anècdotes del principi jo crec que és el que m'ha fet més il·lusió.